Hola a tothom. Quan toca parlar l'última i tothom té gana, miraré de poder-vos dir tot el que us vull dir i fer-ho de la manera més passadora possible, perquè avui aquesta sala, com us deia ahir al començament quan obríem el congrés, fa molt de goig, però també hi ha cares de cansats. Alguns fem cares de cansats, ja ho diuen, que els cansats són els que fem la feina i n'hem fet molta i bona feina amb aquests dos dies, efectivament pulveritzant tots els rècords que ens havien explicat d'esmenes defensades àrduament o abandonades per nocturnitat gairebé com en altres ocasions. Això vol dir que la gent de Junts ens caracteritza, que som aquí per fer feina i que anem per feina, com hem demostrat en aquest congrés. Perquè el nostre objectiu, i s'ha repetit en totes i cadascuna de les persones que m'han precedit en l'ús de la paraula, en totes i cadascuna de les ponències, i ara també el secretari general, el nostre objectiu és la independència. I clar que venim a fer feina perquè ens l'hem de treballar. No ens el regalarà ningú. La independència no ens caurà del cel ni ens sortirà d'una taula de diàleg en què no hi som, perquè no ser-hi és la millor manera de poder defensar una negociació real el dia que hi pugui ser. No hi som perquè hi som per la negociació real. No som en taules de diàleg que siguin coartades de governs espanyols, que l'única proposta que tenen per Catalunya és la de qui dies passa any empeny o qui dies passa pressupostos empeny. Ha passat aquesta setmana, ho hem vist a Madrid, en el debate de la seva nació, el senyor Pedro Sánchez va passar de puntetes per Catalunya. Catalunya ha deixat de ser un tema prioritari per ell. Quan jo era al Congrés, Catalunya sortia cada dia i a cada sessió de control, pràcticament, perquè l'invent de la taula de diàleg li ha permès anestesiar el problema. I tenim males notícies pel senyor Pedro Sánchez. Des de Junts per Catalunya li diem que som aquí i estem ben desperts per venir a fer feina. I ell no vol negociar res, perquè el que no vol és afrontar el problema. No vol afrontar el problema perquè sap que la solució per Catalunya és la independència. I Junts per Catalunya serem part de la solució, la part tractora que pugui moure el país per anar cap endavant. Com ho estem fent cada dia des de tot arreu, com ho està fent el vicepresident quan connecta el país digitalment amb la fibra o amb el 5G i quan ens obre oportunitats també amb l'economia de l'espai, com ho fa el conseller Giró quan fa pressupostos en temps i forma o quan acompanya els represaliats amb els fons de la Generalitat. Ho fa també la consellera Violant Cervera quan acompanya els més vulnerables en tots els fronts, també el de l'habitatge. Ho fa la consellera Ciuró quan defensa el català, la justícia i tira endavant tots els projectes que ens han de permetre un món millor també a les presons. Ho fa la consellera Alsina quan obre delegacions a l'exterior o ressuscita el Diplocat que molts voldrien morts. Ho fa el conseller Argimon, que ens protegeix enmig de la pandèmia, perquè sembla que això de la pandèmia, les onades van i venen, però les dificultats es perpetuen i ell sempre està al capdavant defensant-nos. O ho fa la consellera Geis quan obre places d'infermeria o tira endavant la llei de la ciència o vetlla per català a la selectivitat. Com ho fem tots i cadascuna de les persones que tenim responsabilitats en els grups parlamentaris, a Madrid, al Congrés, al Senat, al Parlament Europeu, com ho feu tots els regidors, com ho fan tots els alcaldes, com ho faran tots els alcaldables de Junts per Catalunya. Perquè treballem per transformar el país. Des dels governs, des de les accions institucionals, es treballa per transformar. I ho hem dit, anem a totes. Amb Junts, sí, diu el lema que ens han preparat la nostra gent de comunicació. I vol dir que Junts diu sí a tot allò que ens acosta a la independència. Vol dir que el nostre és un projecte positiu, propositiu. I faríem bé de recordar que Junts és un nom
que ens explica que junts ens defineix, que la unió fa la força. I aquest congrés això ho ha permès mostrar. Més del 90% dels vots en l'aprovació de les ponències. Aquest congrés ens determina perquè som els que fem que les coses passin i aquests dies hem definit com volem que passin les coses. Per això ens n'anem d'aquest congrés satisfets, perquè som un partit viu, amb uns associats vehements i exigents. La pila d'esmenes que s'havien presentat auguraven aquestes dosis de dedicació horària tan gran. Però tot ha estat negociat, tot ha estat transaccionat. S'han fet valer la veu i s'ha fet valer el vot. També el del conseller Puig, perquè el conseller Puig vota aquí i al Parlament de Catalunya. I s'ha votat molt, perquè en els congressos passen aquestes coses, els militants debaten i aproven esmenes. Això és el que hem fet avui aquí. El resultat final és una sola i gran esmena. Els militants de Junts per Catalunya hem aprovat una gran esmena a la totalitat als qui diuen que la independència és impossible. Hem aprovat una esmena a la totalitat als qui diuen que ja la farà algú altre d'aquí 20 anys. Hem aprovat una esmena a la totalitat a la que ens diuen que la independència vindrà de Madrid. I també hem aprovat una esmena a la totalitat als qui fan veure que les clavegueres de l'Estat no existeixen. És una esmena a la totalitat als qui creuen o diuen que la independència la podran fer ells sols perquè ens necessitem tots. Però sobretot és una gran esmena a la totalitat als qui desitgen que Junts deixi de fer nosa, als qui volen passar pàgina de l'1 d'octubre. No passem pàgina de l'1 d'octubre. No ho farem. És el nostre moment fundacional i avui s'ha tornat a veure. Hem destacat sempre que la diversitat és una de les nostres maneres de ser, és un dels nostres senyals d'identitats més forts, una de les nostres fortaleses. Aquests dies, ahir i avui, ens hem definit més. Hem definit com volem treballar i com volem avançar, que és definir també com volem que Catalunya aconsegueixi la independència. Perquè hem nascut per transformar el país i per convertir-lo en un país millor, en un país lliure, en un país independent, que vol dir també, si m'ho permeteu, en un país normal. Només volem tenir un país normal. I això vol dir que tinguem capacitat de decidir el que volem fer. I tenim els recursos, i tenim el talent, i per tant només hem de fer-ho possible. I per tant, quan amb el conseller Turull vam presentar la candidatura que ens ha portat fins aquí, vam dir que anàvem junts i a totes. Va ser la manera que vam trobar de definir aquesta nova etapa. I a Argelers vam deixar clar que començàvem un trajecte junts. I avui, aquí a la Farga de l'Hospitalet, hem deixat clar que ho fem a totes. Anem a totes a les municipals, clar que sí. Anem a totes per guanyar les eleccions a Barcelona i també a tots i cadascun dels pobles i ciutats de Catalunya on hi hagi gent disposada a tirar endavant el nostre projecte, que és un projecte transformador. Per tant, anem a totes, amb totes les províncies aprovades per fer que l'independentisme recuperi la iniciativa. Anem a totes per plantar cara, sí, per plantar cara a la repressió. Anem a totes per fer ben evident a tothom que un govern que es diu independentista ha d'avançar cap a la independència. I anem a totes amb la defensa dels exiliats. Clar que sí, anem a totes com ho hem estat sempre a l'hora de preservar la dignitat de les nostres institucions. I tanquem ara sí una etapa, després de l'etapa
fundacional, és el moment de recomençar, ho ha dit també el secretari general. Les quatre ponències que hem debatut i que hem aprovat representen el partit que som i el país que volem construir a partir d'aquests ideals. Un país modern, un país que tingui cura dels seus ciutadans i posi les persones al centre, un país que aposti pel talent, per la recerca, per la investigació, per les universitats, un país que doni oportunitats als joves perquè no es vegin obligats a marxar del nostre país, un país cohesionat territorialment, on tothom pugui decidir lliurement on vol viure perquè arreu hi trobi les mateixes oportunitats. Un país que lluiti contra el canvi climàtic i que preservi el seu medi natural. Un país que aposti pel seu sistema ferroviari i no construeixi AVEs buits, mentre que manté amb escrupolosa fidelitat el trajecte, el temps del trajecte entre Barcelona i Puigcerdà, exactament igual com en el capítol de Pilar Prim de Narcís Oller a l'any 1906. No cal que mantinguem aquesta fidelitat literària. Podem fer-ho més de pressa. Hem de fer-ho més de pressa. Volem un país i treballar per un país que preserva la seva cultura, la seva llengua, perquè són els seus trets d'identitat i també la seva diversitat, i en fem un motiu de riquesa i lluitem contra totes les persecucions. Un país que respecti i fomenti els drets humans i que preservi la separació de poders. Un país on els jutges no facin de polítics, però els polítics tampoc facin de jutges. Un país on els mitjans de comunicació estiguin al servei del rigor i la veritat i no li facin el joc a les clavegueres de l'Estat. Un país on mai més ningú hagi de patir persecució per defensar democràticament les seves idees i on mai més no hi hagi presó i exili per haver donat la veu als ciutadans com ho han fet les persones que ens representen. Aquest és el país que volem, per aquest país treballem i no deixarem de fer-ho sense descans. I sabeu per què? Perquè aquest és el país més lliure, més pròsper, més just i més igualitari, que és la Catalunya independent que volem en forma de república. Aquest és el país que ens va portar a fer l'1 d'octubre i amb aquest mandat vam fundar aquest partit. Per això defensem el mandat de l'1 d'octubre, per això el reconeixem, aquest mandat. I s'acosta el 5è aniversari de l'1 d'octubre i això ha quedat clar, per nosaltres marcarà un punt d'inflexió. Ho hem acordat a la ponència política i per nosaltres això serà fonamental. Acabo. He començat dient que fèiem cara de cansats, però acabo dient que també fem cara de satisfets. Enhorabona i felicitats a tots els que heu estat elegits, a la Comissió de Garanties, al Defensor de l'Afiliat, als consellers nacionals i al nostre estimadíssim conseller Rull, flamant nou president del Consell Nacional. Gràcies i enhorabona. I gràcies també, ho vaig fer ahir, vaig començar el discurs donant les gràcies, també és preceptiu que ho acabi. Gràcies als esmenants, als coordinadors de ponència, als membres de les meses, als delegats, a l'organització, als voluntaris i als afiliats, perquè vam encarar aquest congrés amb el repte de sortir-ne més units i més forts. I hem assolit l'objectiu, perquè definir el projecte és la millor manera de reforçar-lo, i això és el que hem fet aquí. Hem posat rumb al futur i ho hem fet de manera clara i decidida. I som aquí per fer passos endavant, no fer passos al costat i molt menys fer passos enrere, plantant cara, perquè així és com fem les coses la gent de Junts per Catalunya. M'ho deia aquest dijous el president Puigdemont, em deia: tenim clar com ho hem de lluitar i no ens arronsarem de cap manera.
Així és que ens hauran d'aturar per la via criminal, perquè estem determinats a continuar avançant per la via civil. Ho hem dit, ho repetim, ha de ser un clam. D'aquest congrés en sortim amb o independència o independència, perquè no hi ha més, no hi ha res més. Així és que tanquem el congrés amb satisfacció per la feina feta. Us en dono les gràcies. Tota aquesta feina que hem fet per Junts la posarem al servei de Catalunya. Som-hi! Visca Junts i visca Catalunya lliure!